I des d'avui es pot presentar ja la declaració de la renda, però atenció, de moment només es pot fer per internet. Per fer-ho per telèfon haurem d'esperar un mes. Serà a partir del 6 de maig. Mireu aquest calendari. Com dèiem, també per fer-ho presencialment a les oficines de l'Agència Tributària, no serà fins al mes de juny, a partir de dia 2, concretament. I la cita prèvia es podrà demanar a partir del 27 de maig. La campanya acaba dia 30 de juny. Una campanya que enguany està marcada per les prestacions derivades dels ERTOs i també per l'ingrés mínim vital. Això farà que el nombre de declaracions augmenti un 30% a les Balears, més que cap altra comunitat, i que s'incrementin especialment les declaracions a pagar. Males notícies per als prop de 150.000 treballadors de les illes que han rebut prestacions per haver estat en un ERTO al llarg de 2020. Molts d'ells es veuran obligats a presentar la declaració malgrat haver guanyat menys de 22.000 euros anuals i, a més, els tocarà pagar, perquè habitualment el CP no reté l'IRPF. Te baja el límite de 22.000 a 14.000 euros, ¿vale? Siempre que el segundo pagador y posteriores, en este caso el ERTE, sea superior a 1.500 euros. Els tècnics d'Hisenda calculen que pagaran entre 1.000 i 2.000 euros de mitjana. Per facilitar aquests pagaments, el BOE publica avui l'ordre que permet a aquests treballadors fraccionar el pagament en 6 mesos i sense interessos. Esperàvem una campanya amb moltíssima gent obligada a declarar, més que mai, però el resultat global serà que hi haurà menys declaracions a tona, moltes declaracions a pagar. Si un contribuent ha rebut més del que li tocava per un error del CP, els gestors recomanen només declarar la quantitat que s'hauria d'haver cobrat, sempre que es pugui demostrar, i després activar el procediment de devolució. El consell és que ens assessorem bé abans de presentar la declaració. Jo crec que enguany aquesta recomanació que fem l'hem de fer per més que mai, no? Perquè, com sabem, ja s'està divulgant pel mitjà de comunicació, la informació que té actualment l'Agència Tributària, Pentura encara falta filtrar-la. El Col·legi de Graduats Socials recorda que tots els beneficiaris de l'ingrés mínim vital estan obligats a presentar la declaració, si bé els primers 11.300 euros estan exempts de tributació. Hisenda reforçarà l'atenció amb cita prèvia a les illes davant el fort increment de declaracions previstes.